Hola famílies, avui us explicaré com afegir un arxiu en una tasca que tingueu del Classroom. Pot ser un vídeo, pot ser una foto, pot ser doncs el que considereu en el moment segons la tasca que se us ha encomanat. Primer de tot entrarem al Classroom amb l'identificador del vostre fill o filla. En aquest cas jo estic amb el meu alumne de pràctica, de proves, i agafarem una tasca que haguem de fer, per exemple en aquesta, no? Aleshores, aquí, si cliquem la fletxeta cap amunt, veieu que hi ha dos arxius que han de fer, però a sota diu afegeix un fitxer adjunt. Si cliquem aquí, ens demana quin tipus de fitxer volem pujar. En aquest cas, si és una foto, seleccionem una foto, anem a buscar la foto que sigui, i puja la fotografia. Un cop fet això, s'us posa, veieu que ja l'havia pujat jo, l'altra, també la podeu suprimir. Si ens hem equivocat la podem suprimir, o si de cas la podem tornar a afegir. Tornem a fer tot el mateix procediment. Un cop fet això, ara sortirà, un cop fet això, recordeu que un cop feta la fitxa, quan entregueu els dos documents directament. No s'ha d'enviar dues vegades ni s'ha de fer a poc. Si no, us espereu quan tingueu el document fet per fer l'entrega conjunta. D'acord, espero que us hagi servit.